continuació, els 27, el 27 xiquets i xiquetes de la Falla Benirredrà volen donar-nos un missatge d'autoestima i seguretat en nosaltres mateixos a través dels llibres. Volen dir-nos que cadascú té la seva personalitat pròpia i diferent a les altres i que hem d'acceptar les nostres individualitats i diversitats. Per tant, s'ha de treballar l'autoestima amb valors, educació i cultura. Tot això que ens donen els llibres, que sempre tenen alguna cosa que ensenyar-nos, tal com il·lustrava Matilda en aquella meravellosa pel·lícula. Fomentaven la lectura. La Falla Benirredrà presenta Com ens mona esta escola. God knows what is hiding in those weak and sunken lives.